cree que es un acord que demostra la vitalitat de les organitzacions signants i la possibilitat real de que aquest país les coses es poden fer amb acord, amb entesa, i que aquestes són les reformes que perduren i que tenen valor. En aquest sentit també dic que per mi aquest acord té un caràcter històric, perquè crec que és un acord que si anem a Barcelona les tres organitzacions, però que és un acord que podria signar-se a Madrid i que tindria ple valor i vigència amb el conjunt de l'Estat. I crec que aquesta és una novetat en relació als acords que hem signat fins al dia d'avui. És un acord que obre un camí molt ample per tal que a partir d'aquí puguem solventar la pràctica totalitat dels problemes que avui té el mercat de treball al nostre país. Solució extrajudicial dels conflictes, Tribunal Laboral. El Tribunal Laboral, després d'aquest acord, passa a ser una peça clau importantíssima, perquè no només s'entendrà dels temes que en tenia fins ara, sinó que s'obren nous camps en relació a la interpretació dels convenis. Alguns dels conflictes que hem tingut al nostre país en els últims temps, segurament que amb un arbitratge per la via del Tribunal Laboral es podrien haver solventat. Entra a entendre en relació a fins i tot als ZEROs, fonamentalment als ZEROs de suspensió, però no només als ZEROs de suspensió. S'obre la possibilitat, per tant, doncs, de donar una gran vitalitat al Tribunal Laboral amb la introducció d'un element que a mi em sembla cabdal, que és l'arbitratge col·lectiu. Fins ara l'arbitratge era individual, jo crec que l'arbitratge col·lectiu és el que li dona la majoria d'edat a l'arbitratge al Tribunal Laboral de Catalunya. No és que vulguem que tot acabi en l'arbitratge, nosaltres som molt més partidaris de la mediació, però en tot cas, si hi ha arbitratge, tenim la garantia que l'arbitratge col·lectiu és més equilibrat i dona més garantia a les parts. Els convenis col·lectius estan presents, l'IPC, però també està present la productivitat, o està present altres aspectes relacionats amb l'absentisme o altres elements que composen finalment el resultat final productiu d'una empresa. Nosaltres estem orgullosos avui d'haver arribat a aquest dia, d'aquesta unitat d'acció en el qual tenim elements de negociació, diríem, importants. Estem aquí parlant del que podem parlar. Estem parlant d'aquella àrea d'acció que no és ni a l'accés ni al final d'un procés, sinó que és dins de la contractació amb la flexibilitat interna. A nosaltres el que ens interessa és que mantinguem les empreses, és que mantinguem els llocs de treball, i el que hem fet avui tots tres bandes diríem que és important perquè hem aconseguit, diríem, ajudar a que tots tinguin el lloc de treball i unes empreses que, diríem, generin capacitat de treball. En aquest cas, Foment del Treball, UGT i Comissions Obreres, apostem perquè hi hagin mecanismes de concertació social tripartit també en el nostre país que ens permetin abordar aspectes que han d'ajudar també a que la situació de les empreses, dels treballadors, pugui avançar. I en aquest punt, l'emplaçament també que situem en el propi document a que aspectes relacionats amb les polítiques industrials, polítiques sectorials, la formació professional, les polítiques actives d'ocupació siguin elements en els quals empresaris i sindicats puguem també ser subjectes contractuals amb el govern per definir aquelles polítiques que hagin d'ajudar a reactivar l'economia, a reactivar la situació, a millorar l'ocupació. Des d'aquest punt de vista, crec que ens hem de felicitar perquè és un bon document situat en un context ple de dificultats, on l'acord demostra que és possible, des de la negociació, des de l'anàlisi, des dels equilibris, buscar solucions des del coneixement concret i real de la realitat, i no fer que hi hagin lleis que a vegades no toquen de peus a terra de la realitat, que volen solucionar coses que si no les solucionem nosaltres difícilment les podran solucionar si cauen des de fora, com algunes reformes laborals han volgut fer en aquest últim temps. Aquest avanç és bo, diríem, podem començar a trencar un model que per la resta de l'Estat també és vàlid i que ajudarà a que ens hi trobem, diríem, amb una fortalesa i amb una unitat que ens hi faltava una mica en aquests darrers temps, que hi ha algú de nosaltres que ens hi pregunta: i vosaltres què feu perquè millori el país? Jo crec que avui el que hem fet és el que teníem de fer,
deixant de banda coses que tots hauríem volgut incorporar i que segur que hem fet tots plegats un esforç. Podríem dir que avui posem les bases per realment doncs, tenir un mercat de treball o unes relacions laborals, que a mi m'agrada més relacions laborals que mercat de treball, plenament actualitzades al servei d'un sistema productiu que nosaltres creiem que ha de ser i s'ha de basar en la innovació, en la formació, en la flexibilitat per poder produir millor, en la responsabilitat i la corresponsabilitat dels treballadors, tractant aspectes i no fugint aspectes com, per exemple, el tema de l'absentisme, com s'ha dit aquí, i que jo crec, sincerament, que si som capaços de desenvolupar-lo en els propers mesos a través dels convenis col·lectius, estarem davant de la solució de la immensa majoria dels problemes que avui uns i altres comentem a l'hora d'abordar la situació de les relacions laborals al nostre país.